Mig centenar d'equips d'alumnat de secundària de centres de les províncies de Castelló i València participen en el projecte Vigilants del Sòl, una iniciativa de ciència ciutadana de la Fundació Ibercibis i el Centre d'Investigació i Tecnologia Agroalimentària d'Aragó, de la qual la Universitat Jaume I es converteix en ambaixadora de nou al territori castellonenc. La Universitat Jaume I vol potenciar la ciència ciutadana en el territori i apropar així la investigació científica i les inquietuds socials, com s'ha fet amb els projectes Serena i Micromonucci. De fet, en ciència ciutadana és imprescindible la participació de la societat. Vigilants del Sòl és un estudi que permetrà conèixer la salut dels nostres sòls gràcies a estudiantat i col·lectius socials d'una vintena de poblacions. La Unitat de Divulgació Científica i Ciència Ciutadana ha repartit durant els mesos de desembre i gener els kits de treball, integrats per aigua oxigenada, un cilindre, un mall, una pala i 3 indicadors de pH. Els equips participants en el projecte s'encarregaran d'arreplegar mostres de sòl i les analitzaran per a conèixer l'estat de salut del seu entorn. Els indicadors per al seu diagnòstic són l'índex de cobertura, la compactació, la capacitat d'infiltració d'aigua, el pH, la diversitat de macrofauna i la presència de cucs de terra i de matèria orgànica. Els resultats obtinguts en cada zona geogràfica serviran per a elaborar un mapa nacional. El projecte ha obert la participació als centres a partir d'educació secundària, però també ha previst la recol·lecció de dades en zones rurals i busca la participació d'un públic adult, fins i tot persones de la tercera edat. Compta amb una aplicació, Geonity, que permet incloure els resultats obtinguts i geoposicionar el joc analitzat.